La Fundació Pans és una entitat que ja tindrà 50 anys. Des dels seus orígens fins ara, la seva primordial funció ha estat atendre a persones amb discapacitat intel·lectual. La visió d'en Pans diu que treballa per millorar la qualitat de vida, aquests serien dos punts primordials, això seria per això que tenim en negreta, i diu que això ho fa creant i gestionant centres, serveis i suports, i que ho vol fer en criteris d'eficiència i eficàcia. Doncs aquí tindríem que en aquesta missió hi ha uns punts claus. En Pans, des de fa molts anys, hi porto treballant 22 anys, però crec que des que vaig arribar sempre vaig sentir que hi havia una preocupació, la preocupació de dir que tenim que mesurar per diferents coses. I aquest ha sigut un procés molt llarg. Jo crec que des de l'any 95 se'l pren en sèrio i encara no ha acabat. Per tant, ha sigut un procés llarg. Per què volem mesurar? Volíem mesurar per saber el resultat del que fem. Per si, per exemple, volíem construir un nou servei, doncs era bo que sapiguéssim quantes persones amb discapacitat hi havia a la comarca, poder saber quantes en teníem nosaltres, poder saber el grau de discapacitat que tenien aquestes persones que estaven a la comarca i poder saber, per exemple, al cap de 5 anys o de 10, en quin volum de demandes podíem tenir. I això ens podia servir per planificar un futur i per complir la nostra visió. La nostra visió era poder donar cobertura a aquestes persones. O també volíem mesurar per saber què en pensaven els nostres clients dels nostres serveis. Potser nosaltres estàvem incidint en algunes àrees, estàvem intentant millorar alguns aspectes que no eren ni valorats pels clients, per usuaris o per familiars, i potser tenien que canviar. Volíem tindre això, una possibilitat de prendre decisions, diguem-ne, més fiable, més veredicta. Volíem saber el que deia, si complien la missió, és a dir, si realment estaven complint aquesta millora de qualitat de vida, si estaven complint criteris d'eficiència i eficàcia, si estaven complint realment aquesta, diguem-ne, atenció a la població de la comarca. Volíem conèixer nivells de satisfacció dels treballadors, nivells de satisfacció dels clients. Volíem també saber què en pensava la societat de nosaltres, sobretot la societat del Bages, però també segmentar-la. Què en pensen els centres educatius que ens deriven casos? Què en pensen els serveis mèdics? Què en pensen els ajuntaments o les administracions o el Consell Comarcal? O què en pensa la població en general? Volem conèixer això, però també podem saber què en pensa la societat, és a dir, què en pensen les entitats que treballen en discapacitat psíquica de Catalunya, si creuen que en fan una labor correcta o no, o l'administració de la Generalitat. Volíem, diguem-ne, tindre evidències de saber si el que fem és bo i si no era bo poder-ho canviar per altres. I també teníem un interès, poder tenir resultats per poder comparar-nos amb altres entitats similars a les nostres, per poder saber si el que estem fent nosaltres és el que també estan fent altres o no, si tenien resultats més bons o resultats més dolents. I la nostra, diguem-ne, inquietud per la mesura va anar molt lligada també per la inquietud de la qualitat, i això ens va portar a fer formació sobre quadres de comandament, formació sobre FQM, vam començar l'any 95 a fer coses d'aquestes, després vam començar a certificar centres i serveis amb les ISOs, 9001, després vam fer certificacions en 14.000, vam fer OIXES, estem en el Club. Tot això ha sigut un camí, diguem-ne, cap a qualitat, que ha anat molt lligat també a tot el que seria resultats i indicadors. Al final vam prendre partit com a model, diguem-ne, com a model principal, que ens va semblar que podia, diguem-ne, donar coherència a tot aquest conjunt d'indicadors que sortien, ens semblava que ens podia integrar tot aquest, diguem-ne, conjunt de quadres de comandament, de memòries de sostenibilitat, de declaracions ambientals, de resultats de processos que teníem interns, i ens semblava que era integrador. Avui no vinc a explicar el que és el model FQM, sí que faré unes pinzellades. El model FQM, de manera molt resumida, diria: tu fas una cosa, seria aquests agents facilitadors que estan amb un color carbassa clar, aquestes coses les pots fer bé, les pots fer, diguem-ne, malament, les pots fer, diguem-ne, millor, però aquestes coses portaran uns resultats. I aquests resultats podran ser claus, com ho defineix, poden ser resultats en les persones, quan diu persones vol dir les persones que treballen a l'organització, amb els clients, que en el nostre cas tenim dos tipus, tenim persona amb discapacitat, tenim la família, però és que també tenim centres especials de treball, tenim un client que és el que compra els nostres productes, el que compra el Garden, el que li fem la neteja, la persona que va a la deixalleria a deixar les seves deixalles, o el client que ens entra al restaurant. I també tenim uns resultats en la societat. Vam agafar aquest model i ha sigut el que d'alguna manera ens ha fet avançar. L'any passat, el 2013, va ser el primer cop que amb el model vam fer una avaluació externa i vam obtenir una puntuació de 400 més, que d'alguna manera no és l'excel·lència absoluta, però ens sentim orgullosos d'haver-la aconseguit. Llavors
Una miqueta, i passaré també breument, ho intentaré, nosaltres doncs teníem un objectiu, atendre la demanda. Doncs això vol dir que si el nostre pla estratègic ens demana que és atendre la demanda, ell generarà, diguem-ne, uns indicadors. Indicadors, per exemple, de persones ateses en dies diferents, creixement de persones ateses, sol·licituds, diguem-ne, d'admissió. Teníem un altre objectiu també de la missió que ens venia important. Estic parlant dels resultats més claus, que era millorar la qualitat de vida. Difícil. I aquest d'aquí hem optat per dos tipologies de mesura, que hem aprofitar en totes les limitacions que té, una escala que va diguem-ne, avalar la Generalitat de Catalunya, que es diu l'escala GenCat, que diguem-ne és un instrument per mesurar qualitat de vida en persones o grups, diguem-ne, de dependència o risc social. Nosaltres hem agafat aquesta escala i aquesta escala ens ha permès obtenir unes puntuacions quantitatives, a passar de les seves dubtes o mancances que pot dir del nivell de qualitat que estem dispensant amb les persones, diguem-ne, que tenim. Tenim un objectiu, per exemple, l'afavorir l'inserció laboral, i aquí doncs contemplem, doncs, a part de resultats com persones que hem insertat laboralment o persones que hem contractat amb el nostre centre especial de treball o persones que d'alguna manera doncs, hem insertat a l'empresa ordinària, doncs, el número d'accions formatives que hem fet, el número d'empreses que hem visitat. Aquests serien els objectius, diguem-ne, estratègics. Tenim objectius per cada un dels objectius estratègics. Aquí els hi porto, diguem-ne, algunes gràfiques. No pretenc, diguem-ne, donar resultats d'empans, el que sí pretenc, diguem-ne, és explicar una miqueta la metodologia. Aquí, per exemple, doncs, veiem l'increment de persones ateses, el nombre de persones, diguem-ne, ateses, o podien tindre doncs, indicadors de qualitat de vida. Aquí tindríem mesura de 3 anys de com evolucionen els indicadors, persones que tenim en llista d'espera. En el nostre cas, a diferència, per exemple, d'una empresa automobilística, que entendria que la llista d'espera és bona i com més alta sigui millor, però qual vol dir que hi ha molta demanda, nosaltres, pels nostres, diguem, de missió, entenem que la llista d'espera sempre té que ser molt petita perquè vol dir que estem donant cobertura a la necessitat social de la nostra comarca. Aquí teníem muntat, per exemple, el nombre de visites que hem fet a empreses de la comarca per fer inserció laboral, i veureu també que en alguns d'aquests gràfics apareix el nostre resultat, que seria la columna, i apareixen algunes coses com comparacions FOCA, comparacions Valtena, etc. Això ho volia explicar al final, però també ho introdueixo ara. Una de les maneres de poder saber l'impacte del nostre resultat no és solament saber el que fem nosaltres, que això ja és important, o saber que el que fem nosaltres té una tendència positiva, que també seria molt important. Era saber si el que feien altres molt semblant a nosaltres també obtenien resultats com els nostres, pitjors o millors. I aquest és un objectiu també del model FQM. Per això, diguem-ne, ja és complicat trobar a vegades experiències de comparació. Per això, diguem-ne, en Pans, doncs, preocupat per això i altres també ho estaven, ha impulsat la creació. Impulsat vol dir no és que sigui ell sol, sinó que ha impulsat la creació de dos, diguem-ne, foros de comparació. Un que es diu FOCA i un que es diu PIC. El FOCA l'integren aproximadament 8-9 entitats del territori espanyol, molt semblants al que serien Pans, i d'alguna manera, doncs, anualment es revisen els indicadors, es busca una fórmula, l'obtenció de dades, etc., perquè sigui el més comparable possible amb aquells aspectes que s'entenen claus de les nostres organitzacions. I aquí, diguem-ne, això ens permet saber si estem a un nivell alt i com estem comparat amb altres centres de característiques molt similars. Això és un FOCA. I també hem impulsat una altra plataforma que es diu PIC, lligada a una federació d'entitats, la coordinadora de centres, la qual aquí agafaria solament centres residencials que atenen a persones altament afectades. I aquí tots tindríem indicadors molt concrets, que des d'accidentat laboral, absentisme, satisfacció en famílies, etc. Mirem també resultats amb clients, no? Millora de la qualitat de vida, participació, quan dic clients parlem d'aquests dos clients, persones usuàries, famílies i clients comercials, que diem, afavorir l'inserció laboral de les persones, i aquí anar generant tot aquest tipus, diguem-ne, d'indicadors, persones, diguem-ne, amb discapacitat intel·lectual que milloren el seu itinerari d'inserció, que han passat d'un centre especial de treball a una empresa ordinària, persones que tenien un contracte només d'unes hores i han passat a un contracte a jornada completa. Mirem persones que participen en grups d'empans, en grups de decisió, persones amb discapacitat en grups de participació. I el mateix seria tant per famílies com seria, diguem-ne, per clients comercials. Tenim sempre dos tipus d'indicadors. Generalment tenim indicadors de satisfacció, que són els que el client o els treballadors nostres o la societat ens diu el que en pensa de nosaltres, i després tenim indicadors de les coses que nosaltres fem que d'alguna manera seran explicatives d'aquest bon resultat
o d'aquest mal, diguem-ne, resultat. A part dels clients, també tindrien resultat amb les persones, com ens veuen els nostres, diguem-ne, treballadors, com veuen els treballadors la formació que els donem i com se senten de formats, si els treballadors participen d'Empans, se senten implicats en el projecte social d'Empans, si consideren que l'entitat els reconeix, i també tenim indicadors que d'alguna manera serien els que fomentarien aquests resultats. Tenim, diguem-ne, plans de participació, creació de grups de millora, treballadors que s'integren amb entitats externes però que treballen en el món de la discapacitat, etc. Tindríem, d'alguna manera, resultats en la societat. Com tot això que fa Empans, nosaltres intentem saber o conèixer, és difícil, com impacta en la societat. Dic coses que anem fent. D'entrada, hem organitzat i organitzem focus grups. Focus grups els hem organitzat sobretot amb les administracions públiques, que en pensen d'Empans, com valoren la seva tasca, amb associacions empresarials. Ens interessen per diversos factors, perquè poden ser persones o entitats que ens agafin feina de les que fem al Centre Especial de Treball, poden ser proveïdors de llocs de treball per la inserció laboral i poden ser donants pel projecte social. Per tant, ens interessa fem focus grups, demanem què en pensen i què podíem fer per millorar, diguem-ne, la nostra tasca. Mirem també la gent que ens entra a la pàgina web, mirem també seguidors que podem tindre a Facebook, seguidors que podem tindre al Twitter, mirem quantes vegades sortim a la premsa comarcal, mirem quan sortim també a la premsa nacional, mirem quan sortim a la ràdio i mirem l'impacte que estem tinguent amb aquestes diferents coses. També ens interessa tindre un major suport i amb això estem valorant persones que es fan amigues d'Empans, nombre de voluntaris que tenim, nombre de persones de pràctiques, centres educatius que ens fan com a referent de pràctiques i també mirem aspectes, diguem-ne, medioambientals, residus, reciclatge que fem, consums energètics, contaminació lumínica, etc. I aquest seria, més o menys, en resum, altres coses que m'he deixat, per exemple, reconeixements que hem tingut, etc. Avui, per exemple, estem participant en aquest acte. Nosaltres, quan arribi ara al lloc de la feina, l'entrarem en un programa informàtic on se'ns va convidar perquè entenem que aquestes i altres coses són aquestes que mesuren també impacte social. Si l'Observatori i el tercer sector ha comptat amb nosaltres o ha pensat, doncs vol dir que tenim un impacte, que la nostra tasca està arribant a alguns llocs i seria una forma de poder-la mesurar. Quan ens criden per fer de docents, quan apareixem en algun tipus de convenció, conferència, etc., no serien mesures que maneguem d'impacte social. Quines dificultats trobem amb tot això? D'entrada és un camí llarg. Hi ha dificultats econòmiques. Demana de la feina de moltes persones, ja s'ha comentat abans, a part dels assessors externs que t'ajuden, que n'hem tingut i que tenen un cost econòmic, jo diria que el principal cost no són aquestes persones, sinó són les hores que hi dedica tota la plantilla, diguem-ne, de personal. Mantenir un conjunt d'indicadors que s'introdueixin totes les dades, que sigui fiable, que puguis fiar del registre, no és una feina en absolut gens fàcil. És una feina difícil i que demana de la implicació de moltes persones. Vol dir que no solament tens que tindre la voluntat, sinó que tens que tindre eines informàtiques que t'ho permetin i que t'ajudin. Si no, el tractament de la informació és molt i molt difícil. Tot i amb això, no és una feina, diguem-ne, fàcil. És intentar que cada cop hi hagi menys dades en el que podria ser suports manuals i que siguin, diguem-ne, en tractament informàtic. Els suports manuals després és molt difícil d'extreure informació. A vegades tot això és un esforç que no és viscut per les persones que treballen com productiu. És possible que la persona que és el responsable d'una residència de 30 usuaris, ella en té perfectament coneixement de si les famílies estan contentes o no solament veient-los la cara. O, per exemple, el que està portant un projecte d'inserció laboral sap si li ha anat bé o no li ha anat bé perquè té en el seu cap quantes persones ha fet. Llavors, a vegades aquestes feines que després avaluen tota una entitat, no sé si poden ser vistes o viscudes pels treballadors com un sobreesforç. I això també, diguem-ne, dificulta. Mantenir uns quadres de comandament, uns indicadors actualitzats, fer comparacions, etc., genera feina i genera, diguem-ne, una burocràcia. Això també és una dificultat afegida al que podíem dir aquesta tasca. Per nosaltres, i per anar, diguem-ne, finalitzant, volia dir que hem tingut dos eines de suport. Una ha sigut Antigès. Antigès ha sigut un programa informàtic que actualment es comercialitza, va ser una aliança que vam fer amb una empresa d'informàtica
on vam fer un programa bastant a mida de la Fundació. En aquests moments el programa s'ha fet no solament a la mida de la Fundació, sinó a la mida del que podia ser una empresa del tercer sector i que ens ha ajudat molt al tractament d'aquesta informació. I a part, doncs, a pesar que hi tenim molta informació en aquest programa de gestió, també tenim informació en altres programes de gestió i també tenim informació en Fuix Excel i en altres coses. I en aquests moments estem aplicant el que seria un business intel·ligent per poder fer una extracció de dades més ràpida i més àgil. Espero que no s'hagi avorrit gaire, més o menys acabaria la meva presentació.